estem celebrant el Festival Esportiu de fi del curs 2020. Clar, si de normal el festival ja és el súmum del que han de fer durant tot l'any, és el lloc on s'han de mostrar tot el que han treballat fins ara, més encara després de tot el temps que han estat tancats a casa. Pues al final es la ilusión de todo el año y el esfuerzo de los niños, y creo que por lo menos que puedan estar hoy aquí en su ciudad celebrándolo, pues para ellos ya es un logro. Muchas ganas, sobre todo por mis hijas, que están súper nerviosas y entrenando por Zoom, que ha sido muy difícil, pero están súper contentas y emocionadas de poder haber venido hoy aquí. Es un alliberamiento, porque a casa no puc fer tota l'acrobàcia, ballar, perquè no vaig limitat d'espai i m'encanta, o sigui, ho necessitava molt per mi mateix. Molt increïble perquè, o sigui, ha sigut com un xoc, no?, ara això del Covid, i doncs ens ha ajudat a sortir d'aquesta zona de confort que era la casa i doncs així poder-nos expressar. Jo ho he disfrutat moltíssim, era una cosa que tenia moltes ganes de fer, ja que feia temps que no disfrutàvem sobre un escenari, i jo ho he disfrutat moltíssim. Bueno, doncs jo em sentia molt nerviosa perquè feia molt de temps que no havia estat davant d'una pista, a sobre d'una pista, i no sé, ha sigut impressionant la sensació que he tingut a dalt de la pista amb totes les meves companyes, i ha sigut la millor sensació des de feia molt de temps que no passava. D'entrada nosaltres hem continuat entrenant des de casa, fent servir videoconferències online. Cada dia tenien que entreno. O sea, cada dia tenien su horario y cada uno tenía, y simplemente era conectarse vía Zoom, y nunca ha habido problema a la hora de hacer el ejercicio. Y siempre había algo diferente que hacer. Fins al mes de juny, en el moment que la situació ho ha permès i que ja ha estat possible tornar al centre, hem tornat complint tots els requisits, tots els protocols, sense perdre la il·lusió i adaptant-se a les noves circumstàncies. Aquí en l'estadi, per fer l'acte, hem complert tots els protocols que marca la Generalitat en quant a com organitzar els esdeveniments en públic. Yo creo que la organización ha sido muy buena, que hay bastante distancia entre familias y familias y hay un espacio, vamos, creo que súper correcto para que no haya contagios, y las medidas están súper bien. De hecho, hemos entrado escalonadamente por grupitos de familiares y con distancia, y todo súper, súper correcto. En cuanto al distanciamiento social, las personas están separadas por grupos familiares, con una distancia suficientemente amplia para no invadir el espacio de las otras personas. Els alumnes estan separats només per grups de classe, els grups poden entrenar perquè són grups estables, però no interactuen amb els altres grups. Veiem a tots els alumnes feliços, poden fer les seves exhibicions, i els pares contents, és que no volem res més.